rectute. L'amor dels joves no té en compte l'oblit. Mana el futur, encara que llueix només com un bassal en el fons del cervell. El dolor posa ordre, sona com un avís, és la botzina del remolcador que ens arrossega fins a fora port. Es paga car l'intent de destruir el dolor, perquè l'amor també és allí. La intel·ligència és salvar-ho tot. Que els nostres ulls llueixin vigilants la seva esplèndida inutilitat. Sense el dolor, mai no hauríem pogut estimar així.